Bon dia, avui us presento al Jou. El Jou és un bon amic i que ens coneixem doncs, perquè ell treballa molt i ens anem trobant en diverses ocasions. Escolta, Jou, tu quant temps fa que vas venir aquí a Catalunya? Bon dia, ara fa 10 anys ara. Ara fa 10 anys. Venies del Senegal, Sí, de Senegal, sí. I això de venir a un país estranger, de refer la teva vida, realment és arriscar molt, no? Vas arriscar molt tu a la teva vida? Sí, claro que sí, molt. Sí. Però aquí es diu, qui no arrisca no pisca. Tu creus que els catalans ens hem d'arriscar d'una vegada per totes amb això que estem fent de tirar endavant el nostre país o què? Sí que val la pena molt, eh? Sí, per a mi sí. Molt bé. Sí, de I el risc té recompenses també? Molt. Començar molt, sí. Ara ja tens la teva dona, el teu fill aquí? Sí, tinc tot aquí i estic molt feliç. Molt bé. Sí. Però escolta, un català del Senegal que ens aconsella arriscar-nos, oi? Sí, claro. Molt bé. Gràcies. Sí, vinga, merci.